El que hem vist, molt bonic. S'ho han currat molt la gent, els que hi han participat tenen una feinada terrible, ens ha agradat. Ens ha agradat el que hem vist, Ho farem per etapes aquest any, com que els altres. Perquè hi ha molta gent i, escolta, no pots fer un pas enlloc. No es pot apreciar. Tenim la sort, exacte, tenim la sort d'aquí. Tota la setmana podem vindre a la nit, també. Normalment veniu cada any a fer un torneig? Sí. Cada any venim, fem una visita ràpida i si després ens ho permet els nets, venim altres dies. Sí. La pujada a la catedral, les escales, precioses. M'he hagut d'acostar per veure si era ceràmica o si era pintat, Hem vingut en AVE i hem sortit a les 6 del matí. I hem arribat aquí, teníem sort perquè hi havia molt poca gent, llavors hem gaudit moltíssim. Ara veiem que ja comença a haver-hi molta més gent. Hem anat a los baños, que nos hem perdut una mica, però està molt bé, molt macos. Jo crec que si tinguéssim que triar, de lo que hem vist fins ara, ens quedem amb els banyos. Sí. Vale? No, jo és el primer any i estic contentíssima. Del grup, totes han vingut, em sembla. I estic molt contenta d'haver vingut. Bueno, estuve viviendo muchos años aquí y hace como 5 años que me he ido y entonces no he vuelto a ver el tiempo de flor y entonces bueno, este fin de semana como no he trabajado, entonces bueno, me apetecía volver. ¿Qué te está pareciendo? Precioso y veo que no hay mucha gente, me esperaba mucho más a esta hora, pero bueno, muy bien, sí. Doncs vam venir l'any passat i volíem repetir perquè ens va agradar molt i a part ens agraden molt les plantetes i les flors, així que creiem que és una bona manera de passar el dia. Jo et diria que les escales aquí darrere sempre són les que més m'agraden, l'any passat igual, i aquest any tampoc han defraudat. También vine el año pasado, que me encantan las plantas. Tengo una colección en casa de cláusulas y de este estilo. Y es justo coincidir eso con la floración. Es curioso que además la han intentado imitar a Barcelona, intentando ser un poco Girona imitando a Barcelona, pero con su propio estilo. Bé, clar, és una 71a edició, que hi ha 141 projectes en 113 espais. Hem estat treballant molt intensament amb tots els voluntaris i també l'Ajuntament per fer aquest temps de flors com està sent, que està agradant moltíssim, amb instal·lacions que són molt innovadores, amb mirades diferents, amb reivindicacions diferents i aquesta essència de temps de flors que és la cooperació, el voluntariat i el projecte i el talent. Hem rebut una sèrie de queixes d'escoles, òbviament l'Ajuntament de Girona mai Temps de Flors té cap tipus de voluntat de censurar absolutament res, al contrari, per tant és una llibertat d'expressió absoluta i per tant, òbviament ho lamentem i ens sap molt greu i espero que no es torni a repetir que la voluntat de Temps de Flors precisament és expressar-se lliurement cadascú amb la seva creativitat i no creiem que sigui l'espai perquè es produeixin cap tipus de censura amb les instal·lacions que han fet les escoles de Girona amb legítimament les seves reivindicacions.